Joaquim Malvareda, estem al carrer Sant Honorat. Estem a tocar de la plaça de Sant Jaume de Barcelona i aquest edifici va ser la primera seu de la Generalitat de Catalunya, o Diputació del General, creada al segle XIV, no? Com una mena de Diputació de les Corts, ho diríem així, en el seu naixement. La paraula està molt bé, Diputació del General vol dir de tots els catalans, de la Generalitat dels catalans, no? I és inicialment l'organisme que es cuidava de la recaptació fiscal. El que avui dia diríem una agència tributària. Just, això mateix. Que va instal·lar un sistema de percepció, de cobrament per tot el territori. Però és que de mica en mica la Diputació es va anar convertint en la institució que vetllava pel respecte de les constitucions catalanes. És a dir, va anar assumint cada cop més un paper polític. Les Constitucions catalanes, es pot dir que, en certa manera, eren lleis destinades al conjunt de la població? Efectivament, és a dir, són lleis per tota la població, el que passa que hem de tenir present que parlem d'una societat estamental, de l'antic règim, on hi havia privilegiats, però, en canvi, aquestes Constitucions tenien la virtut de protegir beneficis socials de tota la població, per entendre'ns, davant de l'absolutisme del rei, davant d'uns reis cada cop més poderosos, les Constitucions establien que no s'havien de pagar impostos al rei, sinó era mitjançant l'aprovació de les Corts catalanes. Que el rei no podia fer justícia pel seu compte, sinó que es feia justícia a Catalunya. Que el rei no es podia emportar els nois per la guerra si no hi havia guerra a Catalunya. Que el rei no podia governar per pragmàtica, com feia Castella, sinó que s'havia de legislar en Corts. Pragmàtica vol dir per decret. Per decret, sí, per decret. Sense governar-se ningú. Just, directament. Aquí el rei havia de governar en previ acord amb les Corts. Amb les Corts. Però les Corts tampoc són com un Parlament actual. No es votava amb sufragi universal. No, efectivament. No eren democràtiques. No, eren representatives dels estaments, que eren tres, els nobles, els eclesiàstics i les ciutats. I això en aquest moment és una petita raresa a Catalunya, a la Corona d'Aragó, en comparació amb el que passa a Castella o a França, on mana Lluís XIV, que és aquell rei que teòricament va dir que l'estat sóc jo. No sé si és veritat o no, però això no sé ho hem llegit als llibres de text. Es diu que ho va dir, no? És aquelles coses que no se sap ben bé. No? Però representava en qualsevol cas el paradigma del monarca absolut. Sí, efectivament. I aquí hi ha la gran diferència entre la Corona d'Aragó i especialment a Catalunya, on el sistema estava més desenvolupat, comparat amb Castella. A Castella la figura del rei és indiscutible, el sistema és molt més jeràrquic, les Corts són una mena d'aparell, diguem-ne, poc més que decoratiu, simbòlic, i no juguen el paper polític que juguen les Corts catalanes, que legislen. Això és fonamental. Però la gent, d'altra banda, sabia perfectament que si desapareixien les Constitucions, desapareixia una barrera que els protegia enfront dels abusos dels reis, que en aquells moments estaven muntant unes màquines d'estat adreçades essencialment a la guerra. És veritat que les Constitucions deien, per exemple, que cap català podia ser detingut per un oficial del rei si no hi havia un ordre judicial al darrere? Sí, això s'aprova a les últimes Corts de 1705-1706, és a dir, la llei de l'habeas corpus s'aprova en aquestes Corts. Per tant, és un mecanisme avançat des del punt de vista llibertari i de garanties dels individus. És a dir, no ho he comentat, però també les Constitucions desenvolupen una línia, diguéssim, avançada en aquest sentit, moderna en aquest sentit, de respecte, com el secret de la correspondència, que la correspondència no fos violada pels ministres reals. Sí que podia ser violada. Fins aleshores, sí. A partir de les Corts de 1705, no. Però també he llegit que les Corts només es reunien si les convocava el rei. Sí. I que, per exemple, en el cas de Catalunya van estar dècades sense reunir-se perquè el rei no venia, perquè el rei estava a Madrid i tenia molts altres problemes, el rei d'Espanya. Això era una mica ranci, no? Vull dir, les Corts s'han de reunir cada... Convocar Corts era molt incòmode pels reis, perquè sabia que en el cas d'aquí hauria de fer moltes concessions. Tinguem en compte que, a diferència de Castella, a Catalunya, a les Corts, quan es convoquen, no s'aprova primer el donatiu al rei, sinó que primer el rei ha d'aprovar concessions. I a canvi li donen els diners. El pacte, en el fons, és una transacció comercial. Sí, inicialment. Diners a canvi de lleis o de drets. En els orígens va ser clarament comercial. I, per tant, clar, és un mecanisme complicat que no agrada als reis. Què fan? Si poden, se n'estalvien.
es pot dir que la guerra de successió, la mobilització catalana contra Felip V va ser un fenomen interclassista? Trobem nobles i menestrals i gent del carrer lluitant junts? És tan bonic com això? És complex de dir i tampoc ho sabem exactament, però sí que podem dir que inicialment és un moviment de dirigents, hi ha un grup de dirigents molt clar, sobretot burgesos, que tenen un projecte econòmic, però al costat hi trobem gent de dret, juristes, que tenen molt clar, sobretot, el model constitucional que volen, que és aquest del parlamentarisme, no? Que al final de la guerra el poble s'hi sumi també per raons, diguem-ne, de defensar un model que està amenaçat de mort per l'absolutisme, doncs és així, perquè tampoc hi havia altres opcions. Hem d'entendre les constitucions no com una cosa etèria, sinó com una cosa molt lligada a la realitat social de la gent. I les constitucions eren les que regulaven l'economia, per exemple. Per tant, per una persona que es dedica a l'aiguardent o per un pagès que cultiva vinya, doncs era important que hi hagués una llei que els protegís. Aquest és el sentit que li hem de donar a les constitucions, no?